Sabíeu que la força és la qualitat que permet vèncer una oposició o una resistència a partir de la tensió muscular? Doncs això, parlarem i farem exercicis de força. Anem a fer un exercici per treballar el nostre pectoral. Utilitzarem peses, les nostres manovelles. Llavors, notareu també que treballem la zona de l'articulació de les espatlles. Però el que és molt important, no carregar les cervicals. I quan fem l'exercici, les espatlles cap enrere i la mirada endavant. Sí? Què us sembla? Comencem? Doncs som-hi. Agafarem les nostres manovelles. Recordeu que per agafar un pes flexionem les cames, l'esquena recta, les agafem i les portem cap amunt. Com serà el moviment? El que farem serà obrir els nostres braços a l'alçada de les espatlles. Llavors, simplement l'exercici és tancar i obrir. Quan tanco, agafo aire i quan obro, expulso. I quantes vegades ho farem? 8. Comencem? Doncs vinga. Els peus a l'alçada dels malucs, flexionem una mica genolls, l'abdominal apretada, ja ho sabeu, la pelvis ni endavant ni enrere, en una posició còmoda. Aixequem i comencem. Som-hi. Agafo aire, trec aire, perfecte. Vinga, anem per la següent. Molt bé. Relaxeu sobretot la zona de les cervicals. La mirada endavant. Molt bé. Acompanyeu de la respiració. Si veieu en algun moment que us costa o que es carreguen les cervicals, ens aturem i fem menys repeticions o simplement baixem de pes. Anem per les dues últimes. Molt bé. I fem l'última. Traiem l'aire. Perfecte. I ja ho sabeu, 3 sèries. Avui us parlaré dels isotònics, que es recomanen en cas de persones que realitzen activitat esportiva. La quantitat variarà segons les característiques personals, exercici i pes, però l'habitual ronda entre el mig litre i litre per hora d'exercici. La composició de les begudes isotòniques sol constar d'aigua, carbohidrats de ràpida absorció i electrolits, sals minerals. També recordar que no totes les begudes etiquetades com begudes isotòniques ho són, així que cal fixar-nos bé en la composició de les etiquetes perquè moltes poden ser similars a les del refresc. També recordar, i molt important, que ens pot servir d'ajuda en cas de gastroenteritis aguda, que provoqui una deshidratació. I ja sabeu, en cas de dubte, consulta la teva farmàcia. Ella us oferirà un servei de qualitat, proximitat i confiança. Recordeu que sempre, després de fer exercici, i si és com ara, després de fer un exercici de força, sempre s'ha d'estirar. Jo segueixo, i vosaltres també.